Bé, hola a tots i a totes. Avui hem anat a fer una entrevista a la Vanessa, la propietària de la perruqueria i saló de bellesa Equilibri. Comencem! Equilibri és un saló de bellesa en el qual oferim serveis de perruqueria estètica i venda d'assessorament de productes, tots d'ells relacionats amb el món de la bellesa, on ens dediquem bàsicament a l'estilisme i assessorament a cada client. Soc Vanessa Cerqueira, ja em coneixeu. El servei més demanat a la perruqueria són els canvis d'imatge i tractaments capil·lars. En els canvis d'imatge treballem d'una forma personalitzada i en exclusivitat perquè no tots els clients tenen les mateixes necessitats. I aquí és on entra la meva professionalitat. En tractaments capil·lars tenim dos d'especialitats. Una seria les nostres queratines veganes, que són 100% naturals, on recuperem cabells que no desitgem, i la segona seria tractaments anticaiguda, on podem recuperar cabells o altres patologies que si el professional té les eines adequades ho podem solucionar amb facilitat. Bueno, Marc, ara pujarem a les cabines d'estètica, a la nostra aula de formació que tenim a dalt. Coneixeràs a la Sílvia, que és la nostra esteticient, fa un any que treballa dins del nostre equip. I res, també veureu tots els protocols que estem aplicant i coneixereu la màquina làser, que després us explicaré una miqueta més bé en què consisteix el làser i els tractaments que estem fent. Aquesta és la planta 2 de l'Equilibri i aquí tenim a la Sílvia, com us he dit, la nostra esteticient, amb una clienta. Estem realitzant una manicura. És un dels serveis dins de molts que realitzem aquí a les instal·lacions de l'Equilibri, al Saló Equilibri. Aquesta aula és l'aula de formació i, si cal, doncs l'ampliem per realitzar serveis tant d'estètica com de perruqueria. Entrem amb la nostra cabina d'estètica. Com veieu, és una miqueta àmplia, no és petita. I després, amb la següent clienta que la ficarem en marxa, aquí tenim el nostre tractament estrella, que és el làser de iode Neodim. És un làser mèdic totalment segur, eficaç i amb resultats molt ràpids. I la veritat és que fa molts tractaments, no només de pila, però després t'ho explico. La nostra especialitat dins de l'estètica en tenim tres. La primera seria que treballem en cosmètica 100% vegana i aromateràpia. La segona seria que fem tractaments facials de mesoteràpia virtual i peeling químic conjuntament. I la tercera seria la depilació làser. La depilació làser que nosaltres oferim dins de l'Equilibri és que treballem amb un làser Neodim, és un làser mèdic estètic, igual que la mesoteràpia virtual i el peeling químic. Llavors el que realitzem és un estudi previ al client de pèl, tipus de pell que obté, i a partir d'aquí donem un resultat 100% segur i eficaç.
vull fer un incís on el nostre làser és de neòdim, on donem resultats 100% eficaços i segurs i que els nostres professionals han de ser titulats amb grau superior. Un altre incís que volia fer és que, per suposat, les màquines làser mèdic estètic passen mensualment una inspecció tècnica per donar un servei garantit, eficaç i segur de cara als nostres clients. Les marques que oferim al saló són L'Oréal Professionnel i Kerastase en el saló, a la perruqueria, perquè ens agrada treballar amb productes de primera qualitat, i la tercera marca seria Wetemeir. La treballem a l'estètica. Wetemeir és una línia 100% vegana, va néixer a Suècia i és molt present arreu del món en balnearis, spas i com per exemple el Machu Picchu. A Equilibri realitzava formacions dirigides al client i quan parlo de formacions volia dir que ensenyàvem als nostres clients a com pentinar-se, a com cuidar-se la seva pell, a com maquillar-se, entre altres serveis. Perquè una de les coses freqüents que ens succeïa al saló era jo aquest pentinat no me'l sé fer a casa, o no sé com maquillar-me, o no sé com cuidar la meva pell. Llavors, a partir d'aquí vaig decidir fer aquestes formacions dirigides al client, que les fem a la part superior, a l'aula de formació de la planta 2 d'Equilibri, però degut al tema del Covid-19, doncs, malauradament, les hem tingut de suspendre, perquè aquestes formacions les fèiem en un grup de 10 persones i hi havia un ambient espectacular, molt agradable i, esclar, ara, per seguretat de tothom, doncs les hem tingut de suspendre. Però tan bon punt puguem, les tornarem a iniciar. Evidentment que sí, clar que sí. Ha estat molt difícil, està sent molt difícil, estem per això molt positius, amb una energia superpositiva. Cada dia hem anat aprenent a la nova situació i bàsicament doncs, el primer protocol que vaig aplicar al saló va ser la cita prèvia, per suposat, doncs la perruqueria no funciona si no és amb cita prèvia. La segona és la distància. En el cas de la perruqueria ho vam tenir una miqueta fàcil perquè com els nostres tocadors ja feien una distància de 2 metres no va caldre aplicar mampares. I a partir d'aquí, doncs res, van venir d'altres protocols, però els més importants va ser la cita prèvia i el distanciament entre clients, per suposat. Sí, per suposat, diversos protocols. El primer era la rebuda del client, on el qual nosaltres vam decidir fer medicions de temperatura per la nostra seguretat i per la seguretat dels clients. Nosaltres als clients els hi facilitem tot tipus de material, gel hidroalcohòlic, guants, mascaretes, bates, capes desechables d'un sol ús, i després doncs, hi van haver-hi un parell d'inversions que vaig tindre de fer doncs, per seguretat de tothom. Una va ser l'ozonoteràpia, en el qual l'ozonoteràpia ens renova l'ambient i ens elimina el virus de l'ambient, i la segona va ser una màquina de vapor en el qual doncs, ens donaven una eficàcia d'un 100% davant del virus. No? Llavors aquesta màquina de vapor la passem per totes les superfícies per poder garantir doncs, que el local o la perruqueria o el saló està en perfecte estat. Aquestes han sigut, diguéssim, les més importants, a part d'altres, però sobretot el client i aquestes dues màquines. Bueno, primerament que a les meves redes socials vaig decidir de ficar el hashtag Vanessa Cerqueira Perruqueria d'Autoria perquè la que està al capdavant de l'equilibri bàsicament sóc jo. I la segona, el que vol dir perruqueria d'autoria és que tu treballes amb un equip reduït en el qual ofereixes serveis diferents. Quins serveis són diferents? Doncs els serveis que oferim quan treballem en una perruqueria d'autoria bàsicament és que estem per al client. És a dir, no m'agrada tenir la perruqueria col·lapsada i plena perquè jo, com a professional, no podria donar el servei que m'agrada donar i que els meus clients es mereixen. Perruqueria d'autoria, molt insistent, no? Vol dir això, bàsicament, que treballes amb un equip professional reduït, en el qual tu al client li dediques un temps i unes atencions personalitzades i li estàs donant un valor afegit al servei.
és bàsicament treballar amb tranquil·litat i és el que desitjo i vull, treballar amb tranquil·litat per poder donar el millor de mi. Nosaltres abans del Covid-19 ja treballàvem sempre amb cita prèvia i ho continuem fent. Treballem en cita prèvia bàsicament perquè nosaltres volem portar un ordre d'agenda, un ordre al saló, no volem que hi hagin esperes o retrasos d'agendes i així d'aquesta manera considero i penso que podem donar un servei que els nostres clients evidentment que es mereixen. És una tranquil·litat, dediquem tot el temps al nostre client, tant en la part d'assessorament com en la part tècnica o metodologia de feina que s'hagi de fer en cada moment. Per mi això és molt important. No, no té res a veure, no ha de ser ni més elevat ni menys elevat. En una perruqueria d'autoria hi ha valors que s'hi sumen i els valors a l'hora d'aplicar el preu al saló quin és? Doncs evidentment el primer és la trajectòria professional que obté l'estilista. La segona és els productes de primera qualitat amb els quals tu hi treballes. L'altra seria l'atenció personalitzada i l'exclusivitat que li estàs oferint al teu client. I la següent seria doncs, les instal·lacions del local i tot l'equip que tu obtinguis a la teva disposició. No considero que tingui res a veure una perruqueria d'autoria o Equilibri Perruquers o Vanessa Cerqueira perruqueria d'autoria amb el preu. No té res a veure. Mira, la meva trajectòria professional és una mica complexa. Primer de tot, que aquesta professió ha de ser vocacional, això ho vull recalcar, perquè si no, no serveix de res. A la nostra professió hi ha molta tècnica, hi ha molta metodologia, evidentment que has de fer estudis, però també és vocacional, com t'he dit fa un segonet. Doncs els meus inicis. Els meus inicis jo vaig començar a estudiar a l'Acadèmia Llongueras. El meu destí no era dedicar-me a l'assessorament d'imatge i estilisme, però finalment la vida dona tombs i va sorgir així. Vaig anar a l'Acadèmia Llongueras a estudiar 2 anys. Un cop finalitzats aquests estudis vaig decidir especialitzar-me en assessoria d'imatge i estilisme. Vaig cursar 2 anys més per obtenir el grau superior. I a partir d'aquí jo tenia molt clar que volia definir-me com a estilista. Aleshores, el que vaig fer va ser més cursos de formació professional dins el món de l'assessoria d'imatge i estilisme i vaig tenir la sort, perquè realment considero que vaig tenir molta sort i vaig tenir l'oportunitat, per suposat, de viatjar a Londres a les acadèmies Sassoon, vaig estar a Rizos Madrid i aquí és on vaig agafar el meu propi estil, perquè considerava que volia això, tenir el meu propi estil. Els perruquers tenim el nostre propi ADN, agafem la nostra metodologia i tècniques de treballar i evidentment que tots som diferents, som exclusius, tenim el nostre propi ADN, per suposat. No considero que tingui competència perquè, com t'he dit abans, cada perruquer té el seu propi ADN. Tenim els nostres estils, les nostres maneres de treballar, les nostres metodologies, tots som diferents. I també hi ha un hàndicap, que els meus estils no poden agradar a tothom. Per tant, penso que cada perruquer, cada estilista, al tenir el seu propi ADN, també té el seu públic. I això no vol dir que tu siguis ni millor ni pitjor professional, simplement que cadascú té el seu ADN i té els seus clients i té la seva metodologia i manera de treballar dins d'aquest món. No he treballat per cap altre professional. Jo, quan vaig finalitzar els meus estudis i les meves especialitzacions, tenia molt clar que volia volar pel meu camí. I aleshores, amb el suport de la meva família, al voltant del 2007, ja va néixer Equilibri Perruquers. No és cap franquícia. Aquesta pregunta me l'han fet molts clients i coneguts. No, és una empresa familiar, totalment familiar. Jo no tenia gaire clar quan vaig iniciar el meu projecte el 2007 quin nom posar-hi
perquè em sonava una mica raro, Vanessa Cerqueira Perruquers o Vanessa Perruquers o Vanessa Perruqueria, no m'acabava de fer el pes. Aleshores, doncs, meditant-lo, vaig pensar que tots necessitàvem trobar un equilibri entre la nostra imatge i el nostre benestar. I vaig dir, i per què no equilibri? I així, d'aquesta manera, és com va néixer el nom d'Equilibri Perruquers. Sí, la propietària d'Equilibri Perruquers soc jo, però és una empresa totalment familiar on l'equip estem tots superunits, tots anem a una, i conjuntament doncs, amb la meva família i els meus clients. És que és totalment una empresa familiar. Des d'equip, família a clients. Som una gran família. Tinc aquesta sort. M'he dedicat i em dedico a ser assessora de grups musicals. El 2009 vaig tenir la sort de conèixer el Salvador Contreras, que és un cantant del grup musical La Caja de Pandora, i ens vam entendre, i a partir d'aquí doncs, em vaig dedicar a les seves imatges fins aproximadament l'any 2013. Degut a la crisi que en aquell moment estàvem patint, doncs el grup musical va fer un descans. A partir d'aquí què va passar? Doncs que a mi em van sortir d'altres propostes, però que no m'encaixaven, i aleshores ara actualment em dedico a grups musicals més petits, en el qual jo no tinc que desplaçar-me, i en aquest cas ara sóc responsable de l'Orquestra Rosaleda i estic molt contenta perquè em permet combinar-ho a la perfecció amb Equilibri, i venen ells a Solsona, no m'he de desplaçar jo. En aquest sentit doncs, busco una miqueta més de tranquil·litat. Vaig decidir obrir la botiga aquí bàsicament perquè la meva parella em va animar molt a fer-ho. Jo fa 7 anys que visc a Solsona, vaig arribar aquí perquè vaig conèixer la meva parella i ell em va animar a obrir Equilibri Perruquers. Però, esclar, una de les pors més grans que jo tenia era que acabava d'aterrissar a la capital i, clar, no coneixia gent, no estava integrada, diguéssim, al poble. I era una de les pors que tenia i les meves inquietuds, realment és que m'ho havia de pensar, venia de fora. Llavors, una de les coses que va succeir és que nosaltres vam fer un estudi, vam fer un pla de viabilitat i vam creure que això podria ser possible. I a partir d'aquí doncs, es va iniciar el projecte i al desembre de l'any 2014 es va obrir Equilibri Perruquers, ara farà 6 anys. Mira, em sento superafortunada, estic superfeliç de viure aquí a Solsona, la veritat. Tenia moltes pors, però no, perquè amb el pas del temps, ja són uns anys, tinc una gran família dins d'Equilibri Perruquers, he conegut a molta gent, tinc molt bons amics, tinc molt suport i la veritat és que no podia demanar més. No, em sento molt integrada al poble, a Solsona, i sobretot això, que tinc amistats increïbles. Que havia de passar, jo havia de venir aquí per alguna cosa i així ens ha succeït i soc superfeliç aquí, la veritat. I no pas m'agradaria marxar, em sento molt còmoda aquí a Solsona. Ja que em dones l'oportunitat, primer de tot et vull agrair que hagis vingut a fer-me aquesta entrevista al Saló. Penso i considero que els comerços necessitem gent com tu. M'agradaria moltíssim que el teu projecte de Vila Produccions anés endavant i poguéssim tenir molt temps al nostre costat, apoyant el comerç de proximitat. I després, doncs, res, vull donar les gràcies a tota la meva gent que tinc dins d'Equilibri Perruquers, a tot el meu equip i, per suposat, a la meva família, això sempre. Però la meva família, també he de fer un incís, la meva família també són els meus clients i el meu equip, per tant, doncs, em refereixo a això, a la meva família. Que moltes gràcies, que estic superfeliça, que no podia ser millor i que espero veure't de veritat molt aviat i que m'ha encantat.